A pocs dies de Sant Jordi, Mercabarna es prepara per tenir totes les roses a punt i l'Agustí ens ensenyarà les novetats d'aquest any. Agustí Forner, novetats literàries, n'hem estat parlant, i novetats rosístiques, també? Doncs sí, mira, per exemple, això és la principal novetat d'enguany, la Rosa Explorer. Ara us explicarem per què és tan novedosa, però d'un moment, mireu, toco, toco i retoco i no em punxo. N'hi ha de vermelles, de grogues, de blanques, evidentment de roses de tota la vida, n'hi ha de petites, n'hi ha de grans, n'hi ha de les de tota la vida, aquestes, que són les Freedom. Aquestes són les que es vendran més per Sant Jordi. Més de la meitat de les roses seran d'aquest tipus, de Freedom. Però a 9 dies de Sant Jordi hem de dir que Mercabarna Flor ja comença a bullir d'activitat, tot i que els dies forts seran la setmana que ve, especialment a partir de dimecres i dijous. Més coses que us podem dir. Els preus. Doncs els preus aniran a partir dels 4 euros. Se'n vendran més de roses de Colòmbia i d'Equador i menys d'Holanda. I com dèiem, la més venuda serà la Freedom, i les floristes, els floristes i les majoristes com la Thais Nicolás, doncs que comencen a anar una mica de bòlit. És així? Bon dia, sí. Escolta, una cosa, parlàvem de l'Explorer i hem dit que no punxa. Sí. Què més té de nou aquesta flor? Té una textura vellutada, un cap més gran que la Freedom i penso que pot donar bastant resultat. Sobretot per les punxes. De tota manera, costa igual que el que pot costar el que dèiem la Freedom, que és la de tota la vida. Sí, sí, en principi sí. No hi haurà una diferència molt gran de preu. Amb la teva doble vessant de majorista també i de florista, què significa fer Sant Jordi per dissabte? Hi ha alguna diferència? Home, provoca bastanta incertidumbre perquè si la gent marxa de cap de setmana o no tenen la rutina d'anar a treballar i comprar l'arròs, que no vindran a comprar-la. Esperem que vinguin igualment, però no ho sabem. Per vosaltres, els dies forts, ho dèiem ara, és la setmana que ve a partir de dimecres, no? Sí, dimecres, dijous i divendres. Doncs que tingueu molta sort. Igualment, gràcies. I quan diem molta feina vol dir que d'aquí, de Mercabarna Flor, sortiran 2 milions dels 6 milions de roses que s'esperen vendre el dia de Sant Jordi a tot Catalunya. Una última cosa, la tele és gairebé perfecta, però no recull encara ni les olors ni algunes sensacions. Realment, aquí a Mercabarna Flor fa una olor molt, molt agradable. I fa un fred que no se'l podeu imaginar i que no és tan agradable. Com aquest plató, més o menys. Agustí, però clar, això que ara dèiem, les roses no punxen. No sé, els festivals de música fan soroll, les campanes sonen. En què ens convertirem? No ho sé, a mi m'ho preguntes, no ho sé en què ens convertirem, però realment, si escolten la gent que té 80 anys, escolten un informatiu i s'escolta això de que les roses no punxen, sí, que les campanes no toquen, jo crec que igual dirà, tornem al passat. Oh, no, això mai, però vaja, oh, ull amb aquest futur que ens estem dibuixant tots plegats. Agustí, després més novetats. El Barça no podrà repetir el triplet, m'he estalviat de preguntar-li si hi havia rosa del Barça per no furgar en la ferida. Mal dia, no? Mal dia, mal dia. No hi haurà triplet. No hi haurà triplet.